dia, soc la Mira i avui us he portat a veure una gran masia als Àngels. Estem molt a prop de Girona. Aleshores, aquí tenim l'entrada, la façana principal. I anem cap a dins. A més d'aquesta gran porta de fusta, ja comencem a tenir espais útils de la casa. Aquest primer espai el fan servir com a rebost d'eines. Totes les habitacions d'aquesta casa són enormes. Abans d'avançar cap a la cuina, passem per aquí. El que era antigament una conillera. És la part annexa de la casa i la part més nova. L'altra casa seria de pedra i aquesta està feta de totxana, aprofitant alguna part que encara es pot entreveure tota de pedra. Tornem al distribuïdor. Aquí es podria fer una escala i pujar a la part superior. De totes maneres ja tenim un altre accés al costat de la cuina. Passem a una altra sala central. Aquí disposem de cisterna, és el sistema d'aigua que té la casa. I tenim la separació en una primera habitació. Si avancem just a l'habitació del costat, trobem que és una habitació que té el bany amb dutxa que van fer. Aquesta foto ens serveix per explicar-vos la totalitat de la casa. Hem passat per l'annexa de la conillera i ja estem per aquí. Anireu veient a mesura que avancem que totes les habitacions tenen finestres, per tant tot, absolutament tot és exterior. Aquí en planta tenim una habitació de matrimoni. Molt més definida, estructurada, i aquí tenim una altra habitació. Hi ha parts de la casa que estan reformats, hi ha parts de la casa que no han tingut més ús i s'haurien de fer. Tornem a l'espai central i a l'esquerra arribem a la cuina. La cuina és original. A més de tenir la llar de foc, veiem la pica és de pedra i un petit detall, possiblement no tan funcional avui en dia, però sí es podria recuperar. Són les antigues cuinetes on ficaves aquí el combustió i aquí cuinaves. Molt d'encant. I aquí ja passem a l'escala que us comentava que tindria l'accés a la planta superior a les habitacions. Ja podeu anar pujant, arribem a la part superior de la casa. Aleshores, està dividida en 6 estances. M'he quedat emmeravellada perquè des de totes les finestres són petites postals, tenim unes vistes tirant enrere. És una propietat de les d'abans, una masia, els terres són autèntics, els sostres també. No sé si podeu apreciar el soroll de la natura. Totes les habitacions són enormes. En algunes d'elles trobem que els sostres estan refets, com en aquesta. És nou el sostre. El que ens pot aportar aquesta casa és la possibilitat de fer un projecte, de viure en plena natura a 2 minuts de Girona, perquè de seguida que baixem arribem a Girona i si no ja tenim la connexió per l'N2 i l'AP7, a part estem molt a prop de Quart o Celrà també.
estem a la part exterior de la casa i ho volia deixar el millor per al final. A part de la casa i del jardí propi annexat a ella, tenim més de 22 hectàrees de terreny que ens envolta, que formen part d'aquesta propietat. Ara ja em centro més en detalls d'aquí. Tenim la porxada que es va fer per deixar els cotxes. Tenim la barbacoa d'obra. A dalt tenim una bassa que és l'antic acumulador d'aigua per si volíem ser ramaders, vaquetes, xais, porcs, gallines, el que vulguis, tinguis aigua natural. Tenim alguns tancats que originàriament tenien gallines. Aquí veiem com sobresurt l'estructura més en rodó al forn de pa que connecta amb la cuina. D'acord? Si baixéssim a baix, a més, de diferents arbres fruiters, tenim un estanc de peixos i tenim tota la zona que ells han dedicat a l'hort. No som capaç a vegades de poder explicar-vos les vistes meravelloses que tenim des d'aquí dalt perquè tenim molt d'arbre, però en un moment ara en Jaume farà un recorregut i us podrà explicar perquè acabeu d'entendre l'entorn de la casa. Em volia acomiadar en aquest punt concret per explicar-vos que a les més de 22.000 hectàrees tenim 300 oliveres, pinedes i sureres. A més, avui hi ha una mica de núvol, però si algú es situa bé, tenim aquí la part de Girona-Montilivi i més cap a la dreta al final no s'arriba a veure, però estaria el pic de Can Grau. I ara sí que fins aquí, senyors. Moltes gràcies per haver vist el vídeo i per més informació, sisplau, truqueu.